El recinte de Fira València acull Mediterrània Gastrònoma, un dels esdeveniments més destacats del sector de l'alimentació, al qual es donen cita professionals de la cuina, productors, distribuïdors, xicotets comerciants i artesans. A Samaruc Digital volem conèixer els valuosos aliments de proximitat produïts al nostre territori. Emprenem la nostra deliciosa ruta de sabor. A la Fira Mediterrània Gastrònoma, la província de Castelló està molt ben representada pels nombrosos i variats aliments d'altíssima qualitat acollits sota la marca Ruta de Sabor, una iniciativa impulsada per la Diputació Provincial de Castelló. Anem a conèixer qui són les persones que estan darrere d'eixos productes gourmet. Pau Sos és l'apicultor i emprenedor que està darrere del Mos de Bresca, una iniciativa dedicada a extraure mel ecològica del Penyagolosa. Pau, bon dia. Hola, bon dia, Oriana, què tal? Quins són els productes que vols mostrar així a la fira? Bueno, pues, nosaltres som productors de mel, som apicultors, fem mel ecològica del Parc Natural de la Serra d'Irta i mel ecològica del Parc Natural de Penyagolosa. La de la Serra d'Irta és una mel de primavera, és una mel més dolça, més clareta, i la del Pic de Penyagolosa és una mel de muntanya, una mel que collim a la tardor, una mel amb més contingut en sals minerals i menys continguts en sucres naturals, una mel més nutritiva, més gustosa. La nostra mel és una mel de moltíssima qualitat, una mel que manté totes les seues qualitats organolèptiques intactes. M'estàs fent molta fam, però això en aquesta fira era totalment inevitable. Pau, anem a seguir la volteta. Moltes gràcies, que vagi molt bé i sobretot que vagi molt bé aquest projecte de mel ecològica. Meravellós, gràcies. Juan Domingo Tàrrega és el viticultor del celler Mas de Rander, productors de vins ecològics que es defineixen com a naturalment mediterranis. Però, Juan Domingo, vosaltres esteu ubicats al terme de Belllloc. Això, primera línia de Mediterrani, diríem que no és. Que va, no és, tens tota la raó del món. El terme de Belllloc baixa des de la muntanya de la Serra en Garcerán a tocar pràcticament les portes de Torreblanca. I estem a 4 quilòmetres de la mar. Però quan et dic de la mar, a 4 quilòmetres de l'arena de la platja. En primer lloc, aquests 4 quilòmetres de la mar no és que estiguin la mar, al costat de la mar. Damunt estem enclavats al costat del paratge natural del Prat. Això ens conferís, sobretot pels matins i a l'estiu, uns aires humits i salitrosos que se transmetixen molt bé al raïm i això, després, a l'hora d'elaborar, li dona una personalitat ni millor ni pitjor, sinó totalment diferent als vins. És més, està buscat. Els nostres avantpassats, la meva família, feia vi a Benicassi. I meu abuelo sempre deia que per fer bon vi n'hi ha que veure la mare. Hem tingut un nou vi, un vi blanc nou de la collita del 2021, un vi molt mediterrani, fet de Sauvignon Blanc i, com no podia ser d'una altra manera, i un 10% de Moscatell. ¿Vale? En cas que no se fan dolç, que se fa en sec. En la gamma d'ecològics també tenim el xirà, raïm molt mediterrani, adaptat perfectíssimament a lo que és la nostra cultura mediterrània, i sent de Castelló i sent valencià, pues n'hi ha una cosa importantíssima, les misteles, fetes amb tres raïms moscatells. Tot això és puro mediterrani. David, vas a fer-nos un tast d'olis guiat per tu, que eres un expert. Així que estem en bones mans. Què has triat? Hem triat la varietat Farga, una varietat típica del Maestrat i del sud de Catalunya. El primer és calentar el got. I el got i l'oli que hi ha dins. El que el farem, en calfadet, en la mà per baix l'estem transmetint temperatura del cos a l'oli. Una volta calent, de col, mereixem un poquet, portarem
el gotet al nas i buscarem les olors. Lo primer és l'olor a herba tallada, característica dels oguis del Maestrat, una olor fresquet. Després he vist, ho he notat, alguna, sobretot tomatera. Següent fase, la fase gustativa. Anem a prendre l'oli, molt poquet, molt poca quantitat. A la part de davant de la llengua o de la boca trobarem els dolços i els salats. I a la part de darrere, amargs i picants. L'oli de Farga és un oli denset, és dens, té cos. Té cos, també és dolç, en punta. Al final, els picants. Molt bé. Meravellós, doncs ja ens has ajudat a desxifrar este fantàstic oli de Farga. M'he sentit tan atreta pels aromes de la tinença de Benifassà que no he pogut evitar directament colar-me a l'estand de Fruits de la Terra, on Rosa Català m'estava explicant les bondats de les tòfones d'aquesta àrea septentrional de la província de Castelló, una zona, un parc natural meravellós, que confereix també característiques especials a les tòfones. Efectivament, nosaltres recolectem i cultivem trufa negra, Tuber melanosporum, o dita trufa d'hivern o trufa de Perigord, en el Parc Natural de la Tinença de Benifassà. Perquè té unes condicions climatològiques i està molt pròxima al mar, però a la vegada està molt alt d'altura, perquè tenim una altitud d'uns 1.200 metres i fa un clima molt apropiat. La terra també és molt calissa, i no és una terra molt castigada perquè el ser un parc natural és una terra que està molt verge perquè fa 60 o 70 anys o inclús més que no ha sigut cultivada de res i té tota la riquea que se li ha donat durant segles. Han creat un ecosistema personal en artesans de la zona per a produir producte elaborat en trufa i que el consumidor puga disfrutar de la trufa durant tot l'any, no només en la temporada de trufa. Entonces han creat tot un catàleg, un portfolio, des que tinguem begudes gourmet a conserves de trufa, formatges en trufa i bueno, una varietat amplíssima. Molt bonica aquesta experiència de crear un ecosistema de producte local on, a més, qualsevol persona que vulgui acostar-se tant a la tinença de Benifassà, que és meravellosa, com a qualsevol dels llocs on distribuïu, puguem gaudir de tants productes elaborats de manera artesanal i que ara mateix anem a tastar, Rosa. La nostra visita a Fira Gastrònoma ens ha connectat directament amb la província de Castelló, gràcies a la nodrida representació de productes Ruta de Sabor que hem pogut tastar. I és que el menjar ens fa sentir com a casa perquè ens arrela al món, tant física com socialment. Això sí, triem-los bé, aliments de temporada i de proximitat.